Bueno, jo la primera vegada que vaig pujar en un escenari, precisament i molt curiosament, va ser amb el Leslie del Sirex. Jo tenia 12 anys i fèiem un conjunt que ens dèiem Los d'Alaska. Imagina't, vam dir aquest nom, com tenim 12 anys, estic parlant de l'any 65 més o menys, i era perquè ens vim de dir un nom estrany. Llavors tenim una bola del món i vam veure un lloc que deia Alaska, vam dir que punyetes és aquí, ens direm Los d'Alaska que queda bé. Vam fer aquest grup i érem molt dolents. I ensenyàvem i cantàvem totes les cançons del Sirex. I un dia van venir a Sant Pere Martí i ens vam fer amics, amb el Leslie vam fer amics. Ens vam relacionar, tots gens molt joves, i resulta que a l'hora del concert, a mig concert, que el Leslie ja d'aquella manera feia pujar i baixar gent a l'escenari, em va cridar que pugés a l'escenari. T'asseguro que vaig pujar a l'escenari i és la vegada que he tingut més vergonya en la meva vida i el minut aquell de glòria vaig perdre perquè no vaig saber què dir, vaig quedar mut. Ell anava preguntant coses i vaig dir tanta gent allà baix, els meus ídols, els Sirex que cantaven i tot, no vaig saber què dir, vaig quedar mut. Va ser la primera vegada que vam pujar, llavors vam continuar fent el grup aquell a Los Alaska, vam continuar ensejant, vam ensejar molt i només vam fer un bolo. I ja vam quedar clar que eren molt dolents i vam plegar, no vam continuar mai més tocant i sempre ha estat tal vegada la signatura pendent de que m'hagués agradat molt saber música i soc conseqüent, soc amb ganes de que com tingui temps vull dedicar-me a aprendre música perquè és la meva signatura suspesa de molt de temps, el pendent, per dir-ho d'alguna manera. Bé, Arts Gràfiques és molt curiós. Jo de petit vivia a Sant Pere Martí i quan baixava allà hi havia l'empresa La Zamora, que encara ara queden només quatre parets dretes, però allà eren, era molt jove, anava a l'escola als Escolàpios i quan baixava per allà m'enfilava a la finestra i veia com treballaven i m'agradava molt allò com treballaven, m'agradava. No sabien bé què feien, però cada dia veia que feien coses noves. Llavors vaig anar a la Universitat Laboral a Tarragona i allà en aquella època que jo quan vaig entrar a la Laboral tenia 13 anys i ens varen deixar veure tots els oficis que hi havia. Jo anava amb l'idea de fer mecànica. La música m'agradava moltíssim la ràdio, sempre havia seguit el món de la ràdio, l'havia seguit de prop, a casa meva sempre hi havia hagut un aparell de ràdio per escoltar, recordo una altra anècdota, que buscava la gent a veure com punyetes havien entrat a dins de la ràdio, hosti, són aquests que parlen, a veure com s'hi han posat. M'agradava molt la ràdio, vam anar, com deia, a Tarragona, vàrem repassar tots els oficis que hi havia allà, a mi m'agradava la mecànica, era una idea de poder fer mecànic, perquè vaig veure allà a Tarragona hi havia motors d'avió, després, ostres, aprendrem a fer motors d'avions i de cop volta, vam passar per l'impremta. Vam veure l'impremta i em va encantar. La màgia aquesta d'agafar tinta i paper i fer la màgia de convertir-ho en llibres i convertir-ho en catàlegs, en folletos i en cartells o fer estuixos impresos, és que realment és una màgia, és una història com la ràdio, no? Que dius, com punyetes fan. Moltes vegades no havia acabat d'aprendre o de pensar de com eren i vaig saber-ho fer i em va agradar moltíssim. Vaig passar molt bé. Precisament una anècdota que hi ha d'aquí de Tarragona és que jo per l'examen final vaig fer un cartell dels Beatles, que el tinc aquí penjat, i aquest cartell dels Beatles, per sort, vaig treure una bona nota, i bueno, va passar, estic parlant de l'any, devia ser el 70, que van fer aquest cartell. I de cop i volta ara ha sortit publicat Los Beatles en Espanya, un altre llibre que explica Los Beatles en Espanya, i han publicat aquest cartell, pensant-se que era de debò, que era d'una revista real, i purament va ser una inventiva, va ser un treball que fèiem a final de curs, que era fer un cartell, i vaig fer un cartell dedicat als Beatles. Allà a Tarragona vaig passar moltes hores amb la ràdio al costat, perquè no ens podíem sortir, estàvem parlant dels anys 60, no et deixaven sortir, llavors l'única companyia que tenies era la ràdio i els amics, i la ràdio et portava la música, vam descobrir la música a través d'aquest temps que vam estar aquí. Llavors, seguidament, vaig passar a Barcelona, als Salesians, a treure la maestria d'Arts Gràfiques, i quan vaig estar als Salesians a Barcelona, llavors ja era la capital allà, i allà vam descobrir la música progressiva, vam descobrir el que eren els concerts que es feien els matinals, i allà vam entrar ja en contacte amb els grups i amb els conjunts, i a l'època érem joves, teníem 18 anys, i ens agradava tot, i amb els cabells que portàvem tots fins aquí, que fèiem el nostre goig i la nostra revolució d'alguna manera. Crec que varen fer la revolució amb les guitarres, tot i que jo no en sabia, però sí que seguíem la música i ens queixàvem a través de la música del que passava. La revolució dels 60 a distància, però també va arribar en aquella època aquí. Torno a Olot i al tornar començo a treballar, estic molt content jo amb el senyor Zamora, que és el que em va obrir la porta. Jo venia d'uns estudis, però de pràctica en tenia molt poca, i ell em va ajudar i realment això fa que encara hi sigui, i és una empresa que m'estimo moltíssim, el que és el Zamora, el grup Zamora. I llavors, com arribem aquí, ens vam moure a través de la colla de les Fonts, que era una colla que també funcionava molt bé aquí al barri de les Fonts, i una colla de jovent que portava monitors,
en aquella època jo vaig ser el representant a Montserrat del que es feien aquelles assemblees dels aplecs de Santa Cecília, que també tot allò era una mena de revolució, que fèiem, era molt jove, repeteixo. Llavors, arribem aquí a Olot, faig les gràfiques, i és el 77, no, el 77 no, era el 73, sembla que era que entro a la ràdio. I a través d'en Joan Grau, que hi havia en aquella època, anirem a parlar amb ell si ens deixa fer alguna cosa, i ens diu que sí, que podem fer reportatges. El primer reportatge que vaig fer al barri de Sant Miquel, vaig fer amb la meva dona, perquè ella i jo anàvem junts, sempre vam anar al barri de Sant Miquel i vam fer una entrevista amb la Trinca, la primera feina que vaig fer. Llavors, a partir d'aquí, cada any o cada vegada que venia algun artista aquí a Olot, qualsevol teatre, música, el que era, els entrevistàvem nosaltres, ens en cuidàvem, si podíem, miràvem d'anar-hi. I això ens va donar la gran ocasió per conèixer moltíssima gent. Vam conèixer molta gent, vam conèixer artistes de primera línia, vaig parlar amb ells, tots els que venien aquí li vam poder fer les entrevistes que volíem. Sense ser periodistes, fèiem realment de periodistes, però ens divertia molt per la màgia que té la ràdio. Però el plat més fort de tots va ser 1977, que ja estàvem a la ràdio, vam començar el que era el programa Cilindrada. Un programa de motor, competició, en què en aquella època la televisió no donava res de motor, tot era, ho coneixíem a través de les revistes, i nosaltres li vam posar veu. Entrevistàvem a tots els pilots, teníem corresponsals a tot arreu, i el Cilindrada va durar ben bé 20 anys, va durar gairebé aquest programa, que el fèiem els dissabtes a la tarda. Era molt divertit perquè teníem molts col·laboradors, teníem moltíssima gent, i aquests col·laboradors que hi havia vam lograr fer un tipus de ràdio divertida. És a dir, la ràdio que es fa ara, aquesta ràdio que es fa amb molta conya, doncs fèiem un gran magazín divertint-nos, com havíem de dedicar algun disc amb algú, o sigui, quan hi havia algun accident i posàvem el Casi Me Mato del Barón Rojo o qualsevol cosa d'aquest tipus, barrejàvem una mica la notícia amb la música. I era un magazín que durava unes, ben bé a la tarda, començàvem a les 3 fins a les 6, va durar molt de temps i ens ho vam divertir molt. I vam ser una colla d'amics que ho vàrem fer i va ser sort perquè ells tenien una gran experiència en el món del motor, a mi m'agradava la ràdio, vam lligar-ho tot i l'equip aquest va durar molt de temps, que ens va anar molt bé, perquè ens van passar molt bé. Vam conèixer molta gent important que hi havia de la cultura, i entre altres coses les que fèiem, que encara ara ho fem, és retransmitir amb els gegants d'Olot per les festes d'altura, el dia 8, a les 12, Miquel Serrat i jo som els que ens en cuidem de fer en directe i de retransmetre a tota la gent que no és d'Olot i de fora d'Olot, que ens pot escoltar ara per internet, ens pot escoltar com retransmitim els gegants, que intentem fer-ho el millor possible, però que és molt emocionant i que ens ho passem bé també. Puguem fer allà al mig de la mainada, hi ha fotografies que se'ns veu ficats per allà al mig de la mainada, parlant amb la gent, entrevistant, com és difícil que és fer programes infantils. També m'havien fet de programes infantils i fer parlar amb la mainada és difícil i complicat que digui el que vols que diguin, i normalment se'n van per les bones, però és una de les altres signatures que m'agradaria poder aprovar un dia, que és fer un programa infantil i que la gent respongués, perquè els nanos són tan sincers que cada vegada has d'anar improvisant, i això també és un altre repte. La gent que està allà, que nosaltres estem a primera línia, la gent que està allà està ja emocionada, la gent va allà per veure els gegants. És curiós, conec amb molta gent que ha vingut de fora d'Olot i alguns amics que han vingut especialment d'altres països aquí, i com els expliques la realitat que tu tens dels gegants i la manera que veuen ells, no sé, ostres, vols dir que n'hi ha per tant, però jo cada any, i t'ho juro, cada any, quan sento que la música dels gegants em ve la pell de gallina. És una emoció que ha canviat. Abans es havia de buscar gent per ballar els gegants i ara hi ha cua per ballar-los. Vull dir, la diferència és constant de quan s'ha pogut reviure aquest aspecte de la faràndula olotina. Sí, l'idea de fans també surt de la ràdio. Llavors va sortir dic de memòria, em sembla que era el 90-97. 97 resulta que el meu fill gran, en Jordi, feia un programa de ràdio, feia un programa a l'estiu i un programa de nit. I em va dir, para, per què no em vens a ajudar? I a mi molt de gust vindré. Ell i jo coincidim bastant de música, però llavors fèiem un programa que era una mena de teatre, en què ell explicava el bo que era Michael Jackson i els artistes d'aquell moment, i jo li explicava el bé que ens ho passàvem quan érem joves amb els Beatles i tota aquesta colla. Va ser un programa que va durar 3 mesos i va ser molt divertit. A l'estiu ens ho vam passar molt bé. Llavors, a l'estiu següent vàrem tornar. I va tornar a repetir el mateix, era difícil perquè ja ho havien fet. Se'ns va ocórrer de portar els que havien set protagonistes en aquella època aquí a Olot, els conjunts, els 8 conjunts que hi havia aquí a Olot, i els vam anar a buscar d'amunt amunt, i cada dia en portàvem un de diferent que ens expliqués coses. Això va crear que ens tornéssim a trobar tots, i al final, el 99,
vam aconseguir fer el gran concert del Tots Som Pop a la plaça Major. Va ser un concert multitudinari, parlen de que hi havia 5.000 persones, jo no sé com els hi van posar a la plaça, si és que hi eren, però sí, puc assegurar que quan vam sortir estava la plaça plena de gom a gom, i els conjunts que els anys 60 havien tocat aquí a Olot, els Cors Negres, els Volcànics, els Rinos, els Xirps, tots, els que hi havien, fins i tot en Roc Beudan, que és el que havia gravat un disc en la seva època, doncs varen estar a la plaça Major. Varen cantar quatre cançons cada un, i va ser un aconteixement que vam omplir la plaça i la gent s'ho va passar bé, visquent una mica el que era aquella època dels 60. Llavors, del 99 cap a 15 ens vam anar trobant, anàvem fent concerts, anàvem fent... Per què no fem una associació? I vam fer l'associació Fans i fins aquí ja portem uns anys. O sigui, del 99 vam arribar al 2002, que vàrem muntar, que vàrem fer els estatuts, i a partir d'aquests estatuts ja hem continuat fins ara, i hem anat fent moltes coses amb l'excusa dels anys 60, a fet de que poguéssim fer feliç a moltíssima gent, i nosaltres ens hem passat pipa de debò. El més important que fèiem fins ara era la gala de fans. O sigui, la gala de fans era la festa de final de curs. Amb aquesta festa sempre hem portat a un conjunt o un cantant mític d'aquell temps. I hem arribat a portar des de Fórmula Quinta, portat els Diablos, hem portat els Sirex, els Mustang, vam portar Luis Aguilé, Malagunyà, que vam conèixer, una bellíssima persona, i l'últim que vam portar va ser en Miqui. I cada any, a final del mes de novembre, fem aquesta festa que és la gala de fans. No obstant, durant el curs, un dels actes considerables també és l'Escala Inifi, que el fem a principi, i Escala Inifi és fer un karaoke, fer un playback, però fer un playback que ens divertim molt, és una cosa entre nosaltres, fer un playback procurant que siguin música seixentera, o si més no, la que sapiguem és un espectacle. I l'altre, que és un altre aconteixement, és el Botifarra Power, que el Botifarra Power ve de que arran de fans ens hem unit amb altra gent, gent d'Eivissa, que són el retro d'Eivissa, que són igual que nosaltres, que són gent que els agrada la música dels anys 60, els de Tomelloso, que també, la Tanya els Canuti, que també els agraden, llavors, amb tota aquesta gent ens hem anat trobant i hem anat fent festes conjuntament. A Eivissa vam aprendre a fer el Flower Power, que era una festa hippie. Van dir, això l'hem d'exportar a Olot, de la Garrotxa, com sigui. Posar Flower Power, curiosament, està patentat. La discoteca Paixà ho té patentat, o sigui, no pot posar-ho tothom. Van dir, nosaltres que som més espavilats, posarem Botifarra Power. I al mateix temps menjarem botifarra per sopar i sortirem al carrer i farem el mateix que ells. La diferència és que a Eivissa la festa comença a les 10 de la nit i acaba a les 10 del matí, nosaltres aquí comencem a les 6 de la tarda i acabem a les 12 perquè aquí és un altre ambient i no dona per més. Però sí, intentem portar molta gent, importem i volem col·laborar també o participar amb altres entitats, en aquest cas aquí el Botifarra Power i ven els del MAC, intentem treballar conjuntament i que la festa sigui repartida per tots. Barregem motor antic i barregem música antiga i anem al carrer i volem que tothom hi participi. Aquest any hem lograt de que tenir patrocinadors, els comerciants d'Olot han vist clar que això portava gent, vol dir que hem agafat un camí que ens pot anar bé. El pressupost és mínim, però sí, les activitats és extraordinària per tothom. Ha estat molt curiós de veure gent gran, gent jove i gent molt jove de que vingui el Botifarra Power. No hauria pensat mai de que hi pogués haver-hi aquesta mainada que és vella i gent més jove que està ballant amb la música que a nosaltres ens agrada. Clar que el Botifarra Power posem música dels 70, perquè els anys 60 hem de tenir en compte això. Els anys 60 van anar des de... Poc o molt va començar el 65, més o menys, i va acabar el 75, la dècada del 60, la floritura del 60. És que la música del 70 també ens entra, i veus la gent com balla amb aquesta música, que els hi encanta. Vol dir que encara, i ho diem sempre, els 60 encara són vius, i per molts anys, com mínim la música, perquè aquella música ens ha durat fins ara, i la d'ara no sé si durarà tant, potser no ho veurem, però sí que ha sigut un crec que ha tingut un bagatge extraordinari, i això queda demostrat quan veus els anuncis de la televisió, que encara estan fent, que posen música dels Beatles. Llavors, això ja és el sumo. Aquesta és una activitat que tenim. I l'altra activitat que portem i que hem fet ja durant 3 anys, al finals d'agost ens anem a Liverpool a veure el Beatles Week. És genial. El Beatles Week és a finals d'agost i allò són els 3 dies en què es fa la trobada de gent que li agrada els Beatles, es fa a Liverpool, i tant que hi hem anat que potser algun dia encara ens hi faran una plaça i tot els fans d'Olot allà a Liverpool, perquè és un lloc extraordinari i ens porta molts records i molt divertit. Me'n vaig emportar una sorpresa monumental. Em van cridar a l'Ajuntament, un dia m'han cridat i m'han dit volem parlar amb tu, i jo vaig anar-hi i a veure què passava. Em semblava que feia poc que havien fet el Botifarra Pou i pensava, ai, valga'm Déu, alguna de grossa n'hem fet, a veure què ha passat. A l'Ajuntament m'han dit, mira, hem pensat això. I jo vaig sorprendre molt, dic, a veure, sí que he fet moltes coses,
i que he dedicat moltes hores a fer moltes activitats aquí a Olot, però les he fet perquè hem set una colla, vull dir, algú ha d'anar davant i en molts casos he sigut jo, però sempre hem sigut tota una colla de gent que hem anat, que ens hem trobat i que hem fet des de la ràdio, des de l'escuderia o la competició, fins a arribar a fans, vull dir, s'ha mogut molta gent al voltant i hem sigut un equip. Jo no ho veig clar, i van dir, bueno, d'alguna manera, vull dir, hem pensat que tu que havies anat davant te les mereixes tu. Dic, ostres, dic, va, sort que són unes ales perquè les plomes les podem repartir molta gent, perquè realment s'han de repartir a molta gent que ha participat i que ha col·laborat i que ha vingut una mica amb el projecte d'alguns de tots aquests projectes que tenia, que eren somnis, alguns eren esbojarrats i que han cregut de mi i ens han seguit i hem fet coses i hem fet divertir la gent i hem fet passar la gent molt bé. I pel que fa a la cultura, hem rememorat o hem viscut la cultura dels anys 60. I aquella dita que ja vàrem posar nosaltres amb el programa Tots Som Pop, amb el programa Demà Tots Som Pop, vàrem dir que el futur és una prolongació del passat. Vull dir que ja és real, si meditem bé, el futur és la prolongació del passat. Llavors, d'alguna manera recordar allò d'allà, segur que no tornarem enrere. Però d'alguna manera hem de reivindicar els valors d'aquella època, de quan érem joves, que encara es mantenen, i amb aquesta excusa buscar activitats. I hem lograt recollir a gent que volta els 50 anys, o voltava els 50 anys, i que ja ens hem anat fent grans junts, i que no teníem cap espai aquí per passar-nos-ho bé. No teníem un lloc, no teníem no sabíem on col·locar-nos, perquè era l'època en què els nostres fills havien marxat de casa. Llavors tornaves a trobar sol i a veure què fem, on tenim ara, on són les coses, no hi era. Nosaltres hem lograt aportar, a través de la música, de fer aquestes trobades de gent, que som molta gent la que ens segueix, i que podem fer activitats, visitem bodegues, hem visitat museus, hem estat a Liverpool, hem estat a Glasgow veient concerts, vam estar a Bèlgica, i hem intentat coordinar una mica totes aquestes activitats i pensem que hem fet feliç a molta gent, i per això sol, a través de la cultura dels anys 60, fer feliç a tanta gent, això ens ha... Jo, vaja, personalment, i tota la gent que formem la Junta de Fans, estem molt, molt satisfets. És un gran honor, vull dir, et sents satisfet, perquè jo aquell dia no vaig valorar res, no vaig poder valorar res perquè estava en un núvol. Em vaig emocionar i tot, tenia un guió preparat que l'havia escrit i que pensava explicar moltes coses, no vaig ser capaç de dir-ho, vaig improvisar tot el que vaig dir en aquell dia allà, penso que va quedar una mica més natural, i el que estic content és perquè la gent que va venir eren amics, i la majoria de gent que havia participat en projectes i que havíem treballat junts fent coses. Va ser molt emocionant, va ser molt bé perquè ens vam retrobar tots i va ser, no va ser un homenatge a mi, sinó va ser un homenatge a tots els que érem, la majoria dels que estàvem allà, que en trinxeria, qui més qui menys del que hi havia allà havia passat alguna cosa, havien fet alguna cosa conjuntament. Ja, crec que va ser un homenatge a tots plegats. Ara, com veus les fotografies, com veus les imatges que han sortit a través dels mitjans, dius, ostres, si tots érem amics. Però jo em vaig posar molt nerviós, no sé, no m'havia passat mai, però que et parlin de tu, tens, no sé si se'n diu vergonya aliena, que dius, bueno, ja està bé, tu, no, bé, ja ho sé, no, ei, prou, ja està, ja deixem-ho estar, anem endavant. Estic més acostumat a fer homenatges que no pas que te'ls facin, i quan te'ls fan et trobes una mica desplaçat, i llavors sí, t'omple d'orgull, més que tot pel que he dit, per tota la gent que ha participat, i perquè moltes vegades, del que et dic, estava en un somni, que era una cosa que dèiem, hosti, això no serà impossible de fer, reunir tanta gent per una cosa concreta com era la música als anys 60, era molt difícil de fer, i ho hem aconseguit, ho hem treballat molt, i hem treballat la Junta de Fans i gent que ha passat per la Junta, i més que tot, també donar la gràcia a la gent que ha vingut, perquè sense ells això no s'hagués pogut fer, i tots junts hem fet que això sigui un èxit, però ho hem fet tots junts, tant el que hem organitzat com la gent que ha vingut, i això ens omple d'orgull a tots, i a mi primer, evidentment, perquè a una associació algú ha de ser el president, sempre li toca, que cas m'ha tocat a mi, però dic que tenim gent que treballen i molt, que estan cadascú al seu lloc i podem organitzar uns actes que segurament, si no hi hagués fans, difícilment la gent del nostre estat trobaria un espai per poder-hi ser, i mira que són senzills, vull dir que tampoc ens emboliquem gaire, però el principal, com vaig dir el discurs que vaig dir allà i que me'n recordava, que és la base de tot, és allò d'en John Lennon, aquella frase d'en John Lennon, que quan era molt jove li van fer una pregunta i van dir, tu a la vida què vols ser? I en John Lennon va contestar, a la vida vull ser feliç. I la mestra li va dir, i tu no has entès això, que aquesta pregunta. I en John li va contestar, tu no has entès la vida. I que és una frase que és molt àmplia i vol dir moltíssim això. Llavors, a partir d'aquesta idea, més o menys és com hem crescut tots. Jo quan vaig sentir la primera nota,
vaig descobrir qui era, perquè tota la festa aquesta es va portar amb un secret extraordinari. A més, amb molta conya, perquè tots els meus amics, que penso que ho sabia tothom menys jo, tothom feia la broma allà, diguin, no, avui te vindrem aquí, et clavarem les ales amb un martell, ara que tindràs ales podràs volar, i imagina't tot el que anava a dir, bueno, però qui parlarà? I diu, no es pot dir. Per qui vindrà? No es pot dir. Tindràs una sorpresa, veuràs, i pensava, ostres. I vaig intentar indagar i no vaig poder descobrir res, clar. De cop i volta arribes allà i veus que en Joan Vilalta, que és un company de la ràdio, que és un company que està amb nosaltres a Fans, que és un bon bateria, és el primer que fa una glosa, que llavors t'enteres que l'han escrit entre tots, dius, ostres, tu, te sorprèn, dius, carai, que bé. Llavors el cantant final, que surt al final, la sorpresa, diu, l'amic invisible. Dius, oi, amic invisible, qui serà? Diu, tens molt d'amics? Diu, home, no ho sé, dic, ara m'ha sorprès. I la primera nota, dic, ostres, en Santi, perquè en Santi dels Mustang, els Mustang van ser una icona molt important en el món de la música dels anys 60, perquè ells, quan van començar, com que estaven a la mateixa casa de Miodeon, quan van començar, els discos els gravaven ells primer que els originals. O sigui, aquí, a l'estat espanyol, sortien primer els discos dels Mustang que no pas els originals. I els Mustang cantaven cançons de San Remo, cantaven cançons dels Beatles, cantaven cançons de tothom, però els cantaven en castellà. Llavors, en aquella època ningú sabia anglès. I el que sabien és que els Beatles, i ho vaig dir allà, curiosament, els Beatles, quan érem una mica més jove, punyeta, aquests estan copiant les cançons del Mustang, que els Beatles cantaven en anglès i els Mustang cantaven en castellà. Però com que eren de la mateixa companyia, el que feien és que sortien un mes abans, sortien primer el disco dels Mustang i llavors sortien el disco dels Beatles. Del Yellow Submarine, el submarino amarillo, sembla que van vendre més discos ells aquí a Espanya, els Mustang, que no pas els Beatles. Vull dir que, imagina't, era una icona extraordinària. En Santi és un bon amic, en Santi Carulla és l'home que primer que ens va ajudar a Fans, que ens va obrir la porta a vinguessin altres artistes, és l'home que molts li preguntaven qui són aquests de Fans. Clar, Fans, què vol dir Fans? Fans fent amic nostàlgic del 60. Ui, aquests estan llampats segur? Com anem? Diu, no, diu, que aquesta colla que porta molta marxa, que sols deia, aquí podem anar-hi, i gràcies a ell hem tingut, buscat gent que ens ha vingut d'aquí a les gales de Fans, que han vingut a tocar, ens hem fet amics de tots i hem pogut portar-ho, perquè com que és una persona molt seriosa en el món de la música, doncs ha fet que li consultessin, al final, ara ja ens coneix tothom, però al principi que no es coneixia ningú, no, parleu amb en Santi, veureu qui som, i llavors que ens ajudava. Per tant, va ser una persona fonamental en què l'èxit de Fans tirés endavant coneguent aquestes estrelles. I és una gran estrella, és un gran amic i em va emocionar com vaig sentir-lo cantant amb ella. Ostres, llàstima que només fossin quatre cançons, però ja no donava per més, perquè allà tampoc teníem prou espai, però és extraordinari, i crec que va ser una cloenda, una gran sorpresa i una sorpresa molt emocionant, de debò. És un reconeixement de que hem fet, repeteixo, i s'ha d'improvar, el que hem fet ha funcionat. I això sol t'omple d'orgull. Ha funcionat, hem tingut resposta, i vol dir que el treball que hem fet, que tota la gent que hem estat treballant fent coses, i el que, des que vam començar fins a arribar aquí procurant de fer coses per la ciutat, ha anat bé. Llavors, això omple d'orgull, i repeteixo, ens dona per repartir-ho a molta gent. I vol dir que gairebé és un reconeixement a tot l'equip, a tota la gent que hem fet alguna cosa un dia o un altre per la gent d'aquesta edat. Hi ha una frase que no l'he dit abans, que la vam dir moltes vegades, que és allò que escoltar ara una cançó d'aquell temps és com sortir d'una mena d'amnèsia i recuperar a l'instant un moment passat. Vol dir que la música ajuda molt a reviure i a conviure, i això gairebé és fonamental perquè la gent sigui molt feliç, que no pretenem res més, que la gent s'ho passi molt bé amb aquella cultura que, repeteixo, va passar, que no tornarà, però que tenim dret a reviure-la i que hi ha quantitat d'informació que podem repartir i fer-la.